Josep ens ha deixat, s'ha anat de vacances, la Nura està fora perquè no toca el torn, el Pol no podia venir, la Mercè està d'exàmens, ens quedem nosaltres sols per recomanar-vos els nostres llibres d'estiu. Així que comencem amb les nostres recomanacions. Doncs el llibre que jo us proposo per aquest estiu és aquest llibre d'aquí, de la Margarit Duras, que es diu El dolor, que en castellà el publica Alianza i en català el publica La Breu. I són els diaris que la Duras va escriure mentre esperava que tornés el seu marit, que estava deportat a Dachau. I són uns diaris bellíssims i que tenen una cosa molt curiosa, o que almenys a mi em van curiosir molt, que és que estan escrits ja no des de la persona que pateix el fet d'estar en un camp de concentració, sinó des de l'altra banda, és a dir, de la persona que espera i està pendent de que torni aquesta altra persona. Estan escrits de forma meravellosa, tenen, contràriament al que expliquen, la seva prosa és molt fina, molt tranquil·la, i a mi m'han semblat una meravella. Així que, si us interessa, ja ho sabeu. Ha arribat l'estiu a Documenta i vull portar-vos dues coses bastant fresques. Primera cosa fresca de l'estiu, Satèl·lits. Elisenda Solsona, contes publicats per Males Herbes, on unes històries que podríem classificar de dimensió desconeguda succeeixen una nit en què la lluna desapareix. I són 8 o 9 històries que jo diria angoixants, tristes, dures, però que es llegeixen superbé, flueix, no complica i és ideal per portar-s'ho al bolso a la platja perquè, tot i ser dures i no tenebroses, però sí, deixen una sensació ambivalent de, ostres, no? Però que bé com ho he passat llegint aquesta història. Per tant, els Satèl·lits. Molt bé. Doncs aquesta altra recomanació d'estiu és el W del Gabriel Ventura, i en realitat no us el porto jo, sinó que us el porta la Nura. És ella qui us fa la recomanació, jo la secundo, però com que ella avui no ha pogut venir, doncs he decidit jo fer la recomanació en nom seu. I aquest llibre d'aquí és un llibre molt especial perquè no acaba de ser ni una cosa ni l'altra, ni un gènere ni l'altre. En principi té forma de poemari, però també hi ha narracions, hi ha fotos. És un llibre que està escrit com els àngels, a mi m'ha encantat, i és una espècie de caixa d'eines desordenada on el lector ha d'anar traçant una mica el seu propi camí dintre del llibre i anar configurant una mica anar ordenant aquesta caixa d'eines. Ja us dic, és un llibre que jo he trobat molt especial, a mi m'ha encantat, i aquí el teniu, el W del Gabriel Ventura, edicions Poncianes. Segona cosa fresca que us proposo per aquest estiu. Bernard Schling, Olga, anagrama. Aquest autor el recordareu per La lectora, o El lector, aquell llibre que va treure fa 2 o 3 anys i que va ser un bombazo. Doncs aquesta vegada ens presenta una història trossejada, amb 3 punts de vista, en la qual vas descobrint una visió del personatge de l'Olga, després una altra visió de l'Olga i una tercera capa de la Olga, cada vegada com si féssim més interna, i vas descobrint un personatge que viu a la transformació, la història d'aquesta Alemanya del segle XIX abans de la Primera Guerra Mundial fins a mitjans segle XX, quasi finals, tercer quart del segle XX, quan ja han passat les 2 guerres, el nazisme i tot això. I aquesta persona simple, aquesta persona senzilla, tot el que ha viscut. És una novel·la clàssica, no té cap, tampoc us espereu allò que dir una literatura complicada. Per això també és una molt bona lectura d'estiu que us farà gaudir molt i que per això em permeto de recomanar-vos-ho i dir-vos que us emporteu allà on aneu aquest estiu.